deixa obrir, mira Paco, en tot l'amor i en tot el carinyo del món, però després de veure, i perdona l'expressió, la cacicada de vostè respecte a un trasfuga, vostè, i perdona que la frase, la merda de democràcia a partir d'ahir, és dir, ho ha tirat tot per terra. I no culpe les heces fecals que vostès han portat a aquest Ajuntament, no intente passar-li-la als ciutadans de Silla, se la ventilen vostès. Això no li dona a vostè el comprar o pactar un trasfuga de dretes. La primera és, com està el Cinequín, que tant se alardejava vostè? La segona és, sobre el tema de les plaques solars, que s'aprova en este plenari, també, com està el tema, si així hi ha en el tema públic, és a dir, l'empresa, si n'hi ha o no n'hi ha contratada, que crec que el seu germà, que té una empresa, junt al regidor que antes estava en este Ajuntament, si realment té algo que veure les plaques solars en l'empresa que vostès volen portar en este Ajuntament. I per últim, pues, és el tema del transfugisme. Hasta que s'acaben les eleccions, i l'ataúd que tinc en casa la portaré el dia de les eleccions pels tres que realment han claudicat en este tema. Mira, senyora Lara, li donarem tot l'apoyo, tot el Consell Polític d'Esquerra Unida. També s'ha aprovat de que en el cas que se portava a plenari sobre el tema del transfugisme del senyor Matxancoses, i vostè digui que acceptava el que la gent del grup li dia. La sorpresa és que estigués en Estambul i resulta que el pleno, quan el vaig veure, vostè vota favorable al tema del transfugisme i que li tenia que donar comptes al PSOE. Home, que l'han perdut. Senyora Lara, vostè no té dignitat. Senyora Lara, vostè no té ningun sentit. La seva trajectòria política, que és curta però molt positiva a vostè personalment, per qüestions econòmiques, no per qüestions polítiques, perquè això no és de veres, i mos ha enganyat, mos ha traicionat a tota la gent que a vostè li apoyaren. La estrella final li vaig a dir al senyor Matxancoses, però després de lo que has fet, això, vamos, no té sentit, de veritat. Quins interessos hi haurà darrere d'aquest tema? Vostè ha atacat la seva família respecte a vendre's per 40.000 euros. Això no es pot perdonar. Lo de que faig a vostè tots els escrits està molt bé, però podria fer-ne també uno explicant el que vostè volia. Vostès no van fer res, absolutament res. Varen dir, posiciones vostè en contra, però quedes en l'equip de govern. I per ahí sí que no passa. Jo voté en contra de que entre el senyor Alfonso, me quede en l'equip de govern. I quin era el següent pas? El següent pas era agarrar i arrepetar al Partit Socialista per a que els lliberals del Ver passaren a formar part de la banda de l'ataúd. I això era tota la parafernàlia. I això era la parafernàlia que se tenia muntar. Per favor. Deixar clar que en ningú moment he ocultat ninguna informació a estos senyors i que fins i tot la sabien abans de la que ho sabera el Grup Popular. No. Si vostè és incapaç de mantindre l'ordre, haurem d'avisar a la policia que se l'emporti. Doncs bé, haurem de fer-ho així. Jo tampoc. Si per favor poden fer el favor de vindre al saló de plens. El senyor Llevata m'acusa de que m'ha venut per 40.000 euros. Perquè no estic d'acord en la política que està fent l'oposició, la política destructiva, la política que se feia en el tema de pluvials, paralitzant els projectes per al Senyor Baixauli, això és inacceptable. Això és inacceptable. Senyor Prieto, ni Prieto ni res. Me dona igual, no tiene la paraula. Això és inacceptable. No té vostè la paraula. No té vostè la paraula. Demanava el vot per vostè. Ara vostè se'n va si no aguanta. La policia també, home. Per favor, la policia. Vostè té la paraula.
paraula. No la tenen vostès. És que nos dona igual, és que no volen sentir a un trànsfuga. Són un insult per la democràcia. Eres un dictador i has convertit això en un circ. Bé, pues algú farà de pallasso. Algú farà de pallasso. Tu fas de pallasso. Per favor, caballeros, acompanya el foro al senyor Prieto. Este es Paco del Xavi. Acompanya el foro al senyor Prieto. Que no vea que s'acabe el Més impotent del poble de Silla. Facen vostès el favor. I terminen els seus pallassos. Jo no. Facen vostès el favor. Sí, per favor. Facen vostès el favor d'abandonar la sala. Ja li passarà, senyor Prieto, ja li passarà. L'altre dia parlarem per el cinequín de les plaques solars i alguna cosa més. Nosaltres diguem que vam estar en l'oposició, continuem en l'oposició i pretenem fer una oposició el més constructiva possible. Denunciarem allò que no estem d'acord i allò que pensem que no és favorable per al nostre poble. Ho hem fet el primer dia i ho farem fins a l'últim.